En aquest moll, situat a la cara nord de l'illa del Rei, hi prenien banys les monges que cuidaven els malalts ingressats a l'antic hospital, que va estar actiu fins l'any 1964. Els metges, ja conscients de moment, obligaven a que les monges prenguessin banys de metge de la mà. I de fet, no eren les monges totes soles. Ja heu vist que hi ha dues banyeres de vostra caseta, que veu quan tenien qualque malalt de pell, el posaven en remull, clavaven quatre cubos d'aigua, el posaven en remull. Els béns que té, el benefici que té l'aigua de la mà, els metges obligaven les monges en contacte amb malalts a anar de cap any. I és una història molt curiosa. L'autoritat portuària ha estat la responsable de restaurar-ne la caseta i recuperar l'embarcador, que brindarà un segon punt d'atracament als voluntaris que treballen en la recuperació del patrimoni històric de l'illa del Rei. Jo no conec moltes bandes d'Espanya que hagi aquestes iniciatives i, per suposat, a Balears no existeix. És a dir, que uns voluntaris siguin capaços de tenir aquesta autodisciplina i restaurar una cosa com l'illa del Rei, això és un fet insòlid, i quan te'l vols, doncs és difícil, per sota bé a portuari no participaré. L'obra, inaugurada ahir a la posta del sol, ha costat 73.600 euros.